Hola bonicors, com esteu? El vídeo d'avui és un vídeo que tenia moltes ganes de fer. Jo tinc les mamelles grans. Sí, no lo sabía. I vinc a dir-vos pros i contres de tindre les mamelles grans. Pros, et fan un bon escot. Contres, tot el de més. Et sents molt observada. Sobretot, quina casualitat, que els tios són els que més et miren. Però a la cara no, a estes d'ací. ¡Ay, qué rica! Et pregunten si les tens operades. Una de moltes anècdotes que tinc jo, però una d'elles és la que més me va cridar l'atenció. I és que feia temps que no veia una amiga, rotllo un any o així, i de repent, clar, lo típic que fas quan no veus a una persona de fa molt de temps, a una amiga, és «Tia, què tal? Com estàs? Com va la vida?» No, ella no. Ella va dir «Ostres, Nina, t'has operat les mamelles? Uau!» Et produeixen mal d'esquena. Mira, jo ara, per exemple, me fa mal l'esquena i vaig estirar-me un poc. Sostenidors bàsics. Tu dona igual que vagis a la tenda que vagis, que o sols tenen blanc, o negre, o color carn. A mí me gusta el flow de la cucaracha, cuando le echa fit, hace así y se emborracha. Quan vols córrer, quan vols fer exercici, acaba fent-te mal l'esquena, com he dit abans. Per favor, vaig a fer una crida a totes aquestes persones que estan mirant aquest vídeo i té les mamelles grans i poden eixir a córrer sense que el faci mal l'esquena. Per favor, deixa'm un comentari baix o parla'm per privat, a Instagram o a Wigues. Val? Gràcies. Quan ets fiques a la taula i vols menjar o vols fer qualsevol cosa, tingues referència a sentar-te en una taula. I fins a ser el vídeo d'avui, espero que us hagi agradat. Si sabeu algun pro o contra de les mamelles grans i no ho he dit, per favor, deixeu-me-ho baix en comentaris. Si us ha agradat el vídeo, doneu-li m'agrada, se subscriviu al meu canal, li doneu a la campaneta per a que vos avise dels vídeos i ens veiem al pròxim vídeo, bonicors. Passeu molt bona setmana i una abraçada ben forta. Adeu!